Bona nit i benvinguts al debat electoral que ofereixen en directe Televisió de Catalunya i Catalunya Ràdio en emissió conjunta. Poden seguir també aquest debat per internet al 324.cat i des de Twitter al compte tv3.cat. No són aquestes unes eleccions convencionals. Les va convocar el president del govern espanyol, Mariano Rajoy, en aplicació de l'article 155 de la Constitució. Les van acceptar totes les opcions en representació parlamentària, és cert, però també ho és que 3 d'aquestes opcions consideren que el govern legítim de Catalunya encara és el que va quedar dissolt en l'aplicació del mateix article 155. No són tampoc unes eleccions convencionals perquè un dels candidats a la presidència de la Generalitat, Carles Puigdemont, hi ha hagut de participar des de Brussel·les, on es considera exiliat, i un altre, Oriol Junqueras, no ho ha pogut fer perquè està tancat a la presó d'Extremera. Els resultats del dia 21 de desembre, a més, seran molt més transcendents dels que es podrien derivar de qualsevol anterior elecció autonòmica convencional. I tot això, òbviament, s'ha de deixar sentir durant tots aquests dies de campanya. Aquesta nit, per tant, és necessari que els dirigents i els candidats de les diferents opcions es puguen explicar bé, que puguen ajudar a aclarir tots els conceptes i totes les conseqüències que encara ara no han quedat ben explicitats en la campanya que s'està acabant. Això demanarem a partir d'aquest moment a Jordi Turull, representant de Junts per Catalunya, a Marta Rovira, d'Esquerra Republicana, a Inés Arrimadas, de Ciutadans, a Miquel Iceta, del PSC, a Xavier Domènech, de Catalunya en Comú Podem, a Xavier García Albiol, del Partit Popular, i a Carles Riera, de la CUP. L'estructura d'aquest debat ha estat articulada de la següent manera. Comptarem amb 2 hores de programa, dividides en 3 blocs temàtics de 30 minuts cadascun. Els temps de les intervencions quedaran cronometrats a la vista tant dels participants com de l'audiència. Buscarem, doncs, que hi hagi el mateix temps per a cada dirigent o candidat. I, finalment, inclourem també una pregunta per a cada un d'ells que els dirigirà el representant d'una entitat que no s'identifica gens amb el programa que representen. Els representants de cada opció es podran interrompre tantes vegades com vulguin, amb l'única consideració que hauran de poder explicar les seues intencions en cada bloc temàtic i que mirarem que tinguen els mateixos temps en el còmput final. Per tant, i a partir d'ara, comencem aquest debat.